Aquest 1 d'octubre ho tornaràs a fer. Sigues mecenes del joc commemoratiu de l'1 d'octubre. UO, el joc de simulació històrica, és un joc de taula de simulació històrica i atzar de 2 a 4 jugadors on es simulen els fets que van tenir lloc a Catalunya durant el referèndum unilateral d'independència a l'octubre del 2017. Un joc que és molt més que un joc. És un joc històric. Un document divulgatiu, explicant com va sorgir aquell 1 d'octubre a Catalunya el moviment de desobediència civil i pacífica més gran de la història recent d'Europa. És un joc commemoratiu, un homenatge a totes les persones que van defensar el referèndum i el van fer possible. És un joc solidari, entre un 1 i un 5% de tota la recaptació anirà destinada a la caixa de solidaritat amb les persones represaliades polítiques. És un joc divertit, una forma lúdica i respectuosa de compartir i recordar amb els amics i familiars el que va succeir aquella jornada que ha marcat a 3 generacions de catalans. Com s'hi juga? Els jugadors s'enfronten amb 2 bàndols amb objectius oposats, representats per 4 perfils de personatge. Organitzadors del referèndum, independentistes i demòcrates coordinaran la mobilització popular. El seu objectiu és evitar que s'emportin les urnes i conservar la meitat de les cartes de municipi que controlen fins les 8 de la nit. L'Estat, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, a les ordres dels jutges i de l'aparell de l'Estat, estan disposats a impedir el referèndum amb tots els mitjans al seu abast. Per fer-ho, es desplegaran per tot el mapa representat al taulell. El seu objectiu, assaltar els col·legis electorals i aconseguir la meitat de les cartes de municipi més una abans de les 8 de la nit. Democràcia o legalitat? Tu decideixes. Defensa els municipis, protegeix la democràcia i la voluntat popular. O bé, fes complir els mandats judicials i requisa les urnes. UO, el joc de simulació històrica. El primer joc de taula d'en Peu de Jocs Edicions. 1 d'octubre a berkami.com.